Miren, ho vaig a deixar clar des del principi, senyories. I sobretot, senyories del Partit Popular, nosaltres sabem que el contracte de ressonàncies és una sangria per als valencians i valencianes. Així ja les cartes de presentació estan damunt de la taula. I l'informe de la Sindicatura de Comptes és una confirmació d'aquesta sangria. La comissió d'investigació que nosaltres demanem, per tant, no ha d'anar per ací per a confirmar el que ja sabem. La comissió d'investigació no està per a repetir el que ha fet la Sindicatura de Comptes. Ja sabem que les ressonàncies privatitzades són una sangria per al poble valencià. Sinó que la pregunta és què hi ha darrere perquè els valencians paguem les ressonàncies més cares de tot l'estat espanyol i en conjunt a la vista de la facturació que realitza l'empresa i, a més, les quintes, la quinta comunitat més cara a preu de la ressonància magnètica simple. Això per què? I per a què? És perquè vostès són tan incompetents que les empreses privades els enganyen i els diuen que van actualitzar els equips, per exemple, i després no els actualitzen i vostès no s'enteren perquè són tan incompetents vostès? Pot ser això? Diu que sí el senyor Bellver. Igual és això. És possible que siga perquè no es realitzen inspeccions que evidencien que l'UTE incompleix els contractes tant en nombre de personal contractat com en actualització dels equips i vostès no s'enteren, no s'assabenten? Vale, diu ara el senyor Bellver. És perquè no hi ha personal en intervencions que posa fre a l'abús pel que fa al cobrament de ressonàncies com a triples, quan no ho són, quan són simples, i se cobren les triples? Seguisc. Senyoria, per favor. I les factures, se factura de més per serveis que no es presten. És això? O és perquè hi ha membres del seu govern, ara massivament present a aquesta sessió plenària, familiars, amics, que estan traient profit del sobrecost que paguem per cadascuna de les ressonàncies? Pot ser que sigui això? O és perquè aquestes empreses fan donacions il·legals al Partit Popular? També podria ser. O és perquè vostès ara els han pillat? O és perquè vostès amanyaren la convocatòria incloent exigències per dificultar que ningú més es poguera presentar més enllà de la gent amb la qual havien pactat l'adjudicació, per seguir incomplint els plecs de contracte i seguir repartint-se els diners? Quina és la resposta correcta, senyories? Quina creuen vostès? No és això digne de que siga sotmès a una investigació parlamentària, que posem llum sobre aquestes preguntes? No és digne de saber per què paguem més per un servei pitjor? Segur que sí, n'hi ha gent que volguera saber-ho. I miren si tenen magnetisme les ressonàncies magnètiques que vostès el 27 de febrer del 2008 van fer una foto, que ahir se van juntar tots. I aquesta era una foto per a celebrar les noves afiliacions al Partit Popular. Estan aquí molt... Mira, està el senyor Rus, està. Porta la corbata d'avui, crec. Està la senyora Barberà, que ara se n'acaba d'anar. Està el senyor Blasco, que tampoc està. Està el nebot del senyor Blasco. Però, a més, no, vostè no està, senyor Malvenda, si no li ho haguera dit. Senyoria, no dialoguen, per favor. Li ho haguera dit. Vostè no està, i el senyor Bellver tampoc. Senyor Bellver. Bé, era una foto, jo li ho explico, és una foto per a celebrar les noves afiliacions al Partit Popular. La foto és del 27 de febrer de 2008. I a banda d'estar el senyor Sergio Blasco, nebot del senyor Blasco Rafael, que ara no està, i a banda d'estar la senyora Barberà i el senyor Rus i el senyor Betoret, que tampoc està, està, oh, quin magnetisme, Vicente Cervera, el radiòleg d'Eresa, l'empresa adjudicatària de la que estem parlant, i després coordinador del Servei de Radiologia de l'Hospital General. Ah, es va afiliar al PP, van fer la foto. I Francisco Trilles, sí, poden estar afiliats. Francisco Trilles, director comercial d'Eresa. Jo dic que quant magnetisme tenen les ressonàncies, eh? Que cosa, el magnetisme. El doctor Zaragoza, director mèdic de l'Hospital General, i Luis Blanco Vidal, cap de tecnologia de la Conselleria de Sanitat i actual directiu també de l'Hospital General. Tots juntets, per mort de les ressonàncies magnètiques, tots ahí, pam, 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 juntets.
Pel que sembla, segons consta en aquest document, Sergio Blasco era en data 18 d'abril de 2002 soci de centres computeritzats de Levante SL, que va ser absorbit per Iberdiagnòstic, que per cert és la principal accionista d'Eresa. Aquí ja anem acostant-nos a la cosa, veritat? I els principals responsables d'Eresa s'afilien al PP en un acte públic molt emotiu. Preciós, preciós. Eresa és l'empresa a la qual Sergio Blasco li encarrega en exclusiva els serveis de diagnòstic per imatge i a la que paguen amb diners públics per una tarifa B, centres i hospitals, aliens a la xarxa pròpia de l'Agència Valenciana de Salut. Serà tot això casualitat, Tot això serà casualitat. O amb la família Blasco no existeixen les casualitats. Segons resposta a la petició del contracte de ressonàncies magnètiques a l'Hospital General que esta diputada fa, ens diuen: el Consorci de l'Hospital General Universitari de València no ha firmat cap contracte per a la realització de les ressonàncies magnètiques, ja que continua vigent el subscrit per la Diputació de València amb anterioritat a la creació del Consorci. D'aquesta manera ens expliquen que l'Hospital General no ha tret mai a concurs el servei de ressonàncies magnètiques, que factura milions d'euros a l'any. En concret, a l'any 2012 han estat 4,5 milions d'euros en concepte de ressonàncies magnètiques. Sabem que el servei es va adjudicar el 8 de març del 89 per adjudicació directa a Eresa per 5 anys prorrogables per períodes de 3 anys. Posteriorment, Sergio Blasco ha estat ampliant l'objecte del contracte i prorrogant sense descans i sense passar per cap convocatòria pública fins a l'actualitat. Si passem a la conselleria de Sanitat, desvelem que l'actual conseller va defensar públicament l'indefensable després de l'informe de la Sindicatura de Comptes, que ve advertint-nos que s'estan furtant i, a més, ens deixem furtar. Del 2000 al 2008 l'adjudicació va ser per lots. Tenir interès a l'adjudicació dels hospitals de Castelló i València i Beanaca i Inscanner es repartiren les d'Alacant. Beanaca ens sonarà també perquè és de l'amic del senyor Zaplana, expresident de la Generalitat, el senyor Carlos Paz. Zaplana va ser qui va privatitzar un servei que, si fos públic, estalviaria als valencians un 40% del cost. Amb aquesta privatització, Carlos Paz no ha parat de guanyar diners. Esta és la gran defensa dels serveis públics del Partit Popular. Ara diuen, en resposta parlamentària, que abans de la privatització estudiaren si era més econòmic. Ens agradaria veure aquest informe. De 2008 a 2018, la convocatòria sota el número d'expedient 638/2008 ix per un únic lot i exigís per a presentar-se que se tinguin 7 equips de ressonància magnètica a la privada, amb la intenció de dificultar que altres empreses es presenten. I així, Eresa, Beanaca i Inscanner, juntament amb Rivera Salut, ja tardaven a eixir, munten la famosa UTE Erescanner Salut. I estem parlant d'un contracte de vora 500 milions d'euros. I qui està darrere tot això en aquell moment? Bueno, pues en aquell moment, qui estan al front de la Conselleria de Sanitat són, com a secretari autonòmic, el senyor Luis Rosado, com a conseller Manuel Cervera. I, a més, el responsable que el sonarà per esgasse sabe, Eloi Jiménez Cantos, director general de Recursos Econòmics de la Conselleria de Sanitat. I dic que el sona per sabe, que és un altre tema de corrupció declarat i ara mateixa investigat per l'Audiència Nacional. I qui li apanya la situació just abans de l'informe de la Sindicatura i abans d'abandonar la conselleria a la UTE incomplidora que està estafant als valencians? Està incomplint en quant al personal, està incomplint en quant a la segona consola, està incomplint perquè no actualitza els equips que té que actualitzar. Qui està davant? Doncs la resposta és senzilla. Un mes abans d'anar-se'n, el senyor Luis Rosado el signa l'informe, el signa el contracte i ho deixa tot ben lligat i tot apanyaet a esta adjudicatària. I quan diuen, pot ser que no tinga incidència a les actualitzacions, com alguns caps de servei encarregats precisament de les privatitzacions, que pareix que treballen més per a les empreses que per a la Generalitat, diuen que les actualitzacions no són tan importants. Pues imaginen les seues senyories si una ressonància, en comptes de durar 40 minuts, dura 20, si això és bo per al pacient, però també per al número de pacients que se pot atendre. Però es veu que això per a vostès no és important. Després de 8 anys sense actualitzar els equips, després de signar un contracte el 2008 que preveu expressament l'obligació d'actualitzar els equips i forma part del preu que paga la conselleria, el 2012 el conseller pacta expressament que no cal que s'actualitzen els equips, és a dir, ja els exonera després de 8 anys d'incompliments. Això ho tenen vostès a la pàgina 19 de l'informe de la Sindicatura. És o no és això una estafa? Vostè diu que és raonable que ens fem preguntes.
Sí, òbviament és raonable. El que no és raonable és la postura de vostès. El que no és raonable és la postura de vostès. Que ni se fan preguntes, es veu, probablement perquè, com dia este matí, vostès ja saben les respostes. I diu que també són molt raonables les al·legacions de la Conselleria de Sanitat. Doncs mira, això ja no és tan raonable. Sap vostè per què no és raonable? Perquè el que no és raonable és que la Conselleria de Sanitat, en comptes d'estar defensant l'interès públic, estiga defensant l'interès de les empreses. Això no és raonable, perquè a la Conselleria de Sanitat se li paga des dels diners públics per a defensar l'interès públic, no per a defensar l'interès privat de quatre empreses d'amics de vostès. I després vostè diu, és que vostè ha fet unes afirmacions molt doloroses que no podem acceptar. Mire, perdone, però no. I jo, una altra cosa no, però encara entonar entone bé. I sé distingir una afirmació d'una interrogant. I jo així el que he llançat és un munt de preguntes. Que a vostès els piquen les preguntes. Però com dic, el problema no està en la pregunta, senyor Ibáñez. El problema està en que vostès saben les respostes. I vostès saben que totes aquestes preguntes, les respostes, posen en la picota la seva actuació. I quan dic la seva, no dic la seva personal, sinó la de vostès com a grup, que dona suport a un govern que ha consentit i ha promogut tot això. I vostè me dirà a mi que és normal que aquells que adjudiquen els contractes sense concurs, sense transparència, sense res, a més, siguin beneficiàries de determinats moviments accionarials dintre d'aquestes empreses? A vostè això li pareix normal? Això no s'ha d'investigar? A vostè li pareix normal que les empreses adjudicatàries hagin cobrat per damunt del preu i hagin cobrat resonàncies simples com si foren triples sense que ningú els hagi dit que això no ho poden fer? Això no s'ha d'investigar? A vostè li pareix normal que s'hagin compromès i que tinguin com a obligació contractual en el plec de condicions instal·lar qualsevol actualització dels equips i no ho hagin fet? Això no s'ha d'investigar? Li pareix normal que s'hagin compromès perquè és una obligació contractual del plec de condicions a tindre una segona consola i no la tinguin? Una segona consola per a que els professionals, que tant parla vostè, tinguin 24 hores al seu abast i sa possibilitat. A vostè li pareix normal que la conselleria hagi renunciat a implantar el model C, que és aquell per el qual els facultatius dels propis centres sanitaris facin els informes i no facultatius de les empreses i així estalviar-se els facultatius de les empreses? I hagin dit que no? Després vostè ve així a dir que n'hi ha un problema de personal, si el personal està i està format, però s'ha renunciat al model C perquè en el model B l'empresa se du més diners. A vostè li pareix normal que la conselleria hagi renunciat a facilitar el líquid de contrast, que quan el compra la conselleria directament li ix a la meitat de diners i s'hagi renunciat perquè l'empresa cobre el líquid de contrast al doble que li ix a la conselleria? Això no s'ha d'averiguar? Això no s'ha d'investigar? Li pareix normal? Li pareix normal que en estos anys hagin pagat 108 milions d'euros més per un servei que ens haguera costat molt menys si s'haguera fet directament o si l'empresa haguera complit els plecs? 108 milions d'euros. Oiga, que Gürtel, Brugal i Nós són una bicoca al costat d'això. Això és el major saqueig que han patit les arques valencianes, les arques públiques. Això podríem estar davant del major cas de corrupció al nostre territori. I a vostè li pareix que això no s'ha d'investigar? Doncs mira, sap vostè què? Que en una cosa sí que té raó. I és que nosaltres sabem on estan els jutjats. I que com presumiblement vostès van a votar en contra d'això, no se preocupe que com sabem on estan els jutjats, això, tot això, aplegarà als jutjats. I a lo millor, d'ací un temps i d'ací uns anys, vostès tindran que amagar el cap baix de terra. Per no donar ara la cara, per no voler ara investigar, això els esclatarà en la cara, perquè, com dic, podem estar davant el pitjor cas de corrupció que s'hagi vist a aquest territori.